Benvolguts encuriosits a tota persona encuriosida. Tot seguit tractarem les rampes en les vistes d'alçat, planta i perfil, esquerre, per cert. Partim de la vista isomètrica, una vista en 3D. Coneguem la figura com a exemple per totes les cares. Prendrem com a referència la vista de l'alçat. Ens desplacem de l'alçat a la planta. Aquestes dues vistes comparteixen l'amplària. Tornem a l'alçat i de l'alçat anem al perfil esquerre. L'alçat i el perfil esquerre comparteixen l'alçària i cal no oblidar que l'amplària del perfil és igual a l'alçària de la planta. Els plans de referència són els que coincideixen amb les cares de la figura, les cares principals, és a dir, la cara de l'alçat, la cara de la planta i la cara del perfil. El pla de referència és un ull, la posició del nostre ull. I el desplegament dels plans de projecció de les vistes quedarà així. Veurem ara uns quants exemples partint de figures 3D amb rampes. Com que ajuda molt a l'enteniment de les vistes, ara marcarem les rampes de les quals es pot veure l'àrea i de les que no se'n pot veure les marcarem amb una línia. Per cert, una línia no té àrea, és a dir, no té superfície. No aplega a ser en les vistes un rectangle. Les rampes amb àrea es veuen des de dues vistes de les tres de la figura, que en aquesta figura corresponen al perfil i a la planta. Des de l'alçat, la rampa es veu sense àrea, només una línia, la vora de la rampa. Al remat, les rampes no són més que un desapegament de la superfície del pla de referència de la vista que estem considerant. Tenim tres plans de referència. Tenim el pla de l'alçat, el pla del perfil i el pla de la planta. Això vol dir que si totes les superfícies de la peça són paral·leles als plans d'alçat, perfil o planta, no hi haurà cap rampa. Una rampa peraltada és una rampa amb àrea vista des de les tres vistes, la d'alçat, planta i perfil. Les rampes peraltades són tricolors i és que cada color representa la vista des d'una cara de la peça concreta.
Quan una rampa es veu sense àrea des de la vista de la planta és quan tenim un precipici. En la vista d'alçat d'aquesta figura tenim una rampa ascendent oculta, és a dir, que no es veu directament des de la cara de l'alçat, és a dir, des de la cara externa de la peça que forma la superfície de l'alçat, pla de referència de l'alçat. En aquesta figura tenim dues rampes peraltades. Això vol dir que l'àrea d'aquestes rampes es veu des de les tres vistes, la de l'alçat, la del perfil i la de la planta. I és que una rampa peraltada, per definició, es veu amb àrea des de les tres vistes.